Adolf Tubanya, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Ara, veient aquestes notícies, que lamentablement cada dia són a l'ordre del dia, però avui s'han acumulat dues d'una especial virulència, com ens explicava ara el Miquel, o d'una especial sensibilitat, com ens explicava l'Elma, segurament hi pot haver molts espectadors que diuen, però què ens està passant? Perquè això no és puntual, això és cada dia, lamentablement. No, no ens està passant res, la veritat. Vivim en les societats més tranquil·les, prudents, normatives, de qualsevol època. Això són incidents aïllats que no podem esperar que s'anul·lin del tot. Això és un mite. Sempre hi haurà adolescents i joves conflictius, i alguns molt conflictius, i alguns cruels, i si a més hi ha alcohol i festa, la probabilitat de que això es dispari més, doncs s'incrementa. Encara que faci, diríem, molta angúnia el que ha hagut de patir aquest xicot, que pel que diuen era autista, i això hi posa un element de crueltat afegit, doncs la veritat, reitero, les nostres societats, les societats avançades, riques, tecnològicament sofisticades, són les més tranquil·les, normatives, prudents, plàcides i benignes que mai ha viscut l'home. Tan tranquil·les, tan normatives, tan prudents y tan benignas como que la efervescencia secesionista en Cataluña ha ofrecido algunos rasgos extraordinarios, pero es un fenómeno normativo en los litigios políticos entre etnoculturas vecinas. No hay desvarío ni enajenación alguna en el independentismo catalán. És així. I qui creu que hi ha desvarío i enajenació? Miri, fa potser un any i mig, o potser no tant, en Joan Bautista Culla va fer un estudi, diríem, senzillet, que el va publicar al País, dient, he entrat a Google i he mirat quin és l'epítet que ha usat de manera més comuna la intel·lectualitat hispana per descriure la bombolla secessionista catalana dels últims 5 anys. I tots són apel·latius que es refereixen a la bogeria, a la follia. Hem perdut el senderi. Exacte. Els catalans hem perdut el senderi. Exacte. Estan bojos, estan obnubilats, estan intoxicats, estan desorientats, han perdut la racionalitat, i en recollia moltíssims. I clar, no, en absolut. El que han muntat, atenció, la meitat dels catalans, és un moviment de masses formidable, sensacional, que és fantàstic d'estudiar-lo, però que no té res a veure amb la desorientació, la follia, la bogeria, sinó amb els litigis entre grups veïns. I amb la manipulació. Esperi, jo no he dit res de manipulació. Ara hi anirem. No he dit res. El que pretenia dir és que quan hi ha dos grups que comencen un litigi en una societat on hi ha, diríem, una frontera etnocultural, que això agafi magnituds enormes, esplèndides, i en el cas del secessionisme català les ha agafat, amb demostracions gegantines que seran estudiades al llarg de dècades i probablement de segles. Doncs és així, i cal esperar-ho. Per tant, és un fenomen de la psicologia política normativa, i no té res a veure amb la psicopatologia, en absolut. Pero, aunque suele presentarse como un fenómeno de movilización espontánea y reactiva ante la reiteración de exacciones y agravios por parte del poder central, se trata de un movimiento gestado y dirigido por élites locales profusamente interconectadas con el gobierno autónomo. Esas élites dirigentes necesitaban una base muy amplia y una gran capacidad de arrastre y convencimiento para promover un fenómeno de masas como el vivido en Cataluña en los últimos 5 años. Y afegeix, en las comunidades con una tradición etnocultural muy acusada y fuertemente enraizadas en un ámbito territorial particular, como es el caso, hay que contar con un etnocentrismo y un gregarismo siempre latentes y primados. I aquí és on entrem amb la manipulació. Però és que la manipulació política s'ha de donar per descomptada, i és a tot arreu. A això es dediquen els polítics, i a això es dediquen els analistes polítics, i a això es dedica bona part del gremi periodístic, i forma part del combat. D'això s'ha de partir com a base. Això no és cap novetat, en absolut. De tota manera, com un ciutadà
pot defensar-se o autodefensar-se precisament d'aquesta propaganda que no només és creixent, sinó que està ja més instal·lada que mai, amb un nivell de sofisticació que ja necessita, per als estudiosos de la pròpia propaganda, un mínim de veritat. Ja no és Goebbels repetir una mentida, encara que de vegades en alguns casos també és així. És buscar una paraula determinada, utilitzar-la reiteradament. Trump guanya també per aquest tipus, per aquesta capacitat de nova manipulació utilitzant les facilitats que donen les xarxes i que dona la tecnologia digital. Sí, però a mi m'interessa menys això. Però vostè, com que és catedràtic... Però m'interessa molt més, perquè ja li deia que aquest és un fenomen de psicologia política normativa que ha estat, per cert, intentat analitzar per exèrcits de sociòlegs, politòlegs, analistes, economistes, filòsofs, literats, i en canvi s'han oblidat de la psicologia política. Sí. I és claríssim que aquest és un fenomen psicològic monumental, igual que hi ha bombolles financeres o bombolles immobiliàries i bombolles borsàries, hi ha bombolles que generen moviments polítics d'una potència extraordinària, i aquest n'és un, i necessitava un anàlisi psicològic, me'l van demanar i jo l'he fet. Efectivament, però aquí vaig. I, per exemple, a mi m'interessa molt més el moviment que va donar lloc a l'Obama, al fenomen Obama, perquè també va ser abrupte, inesperat i d'una potència sensacional, tot que després es va esvair, que no pas el Trump, que és, francament, diríem, ni tan potent i molt més previsible que el que es va donar en l'època d'Obama. Recordi que va reunir, per exemple, 1,5 milió de joves alemanys al Tiergarten, davant de la porta de Brandenburg, amb un eslògan que era el més senzill que s'ha parit mai: Podem. I que ha generat imitadors, que han generat forces que tenen una influència tremenda en diversos països europeus i d'altres indrets. Doncs és aquest l'assumpte que a mi m'interessa. Perfecte, però a vostè li interessa també en tant que científic, en tant que catedràtic de psiquiatria, i per tant, en tant que analista de la reacció del cervell, de la reacció química. Això va dedicat al llibre. Aquí vaig, de la reacció química del cervell de les persones. I per això li preguntava, aquestes persones com s'han de defensar davant de la seva pròpia reacció, de la reacció química del seu propi cervell? És que no cal que es defensin, no cal que, en absolut. El que han de fer les persones és no fer dues coses alhora, o tres. Vostè fa una estona estava dient cada vegada el món està més confús i es cometen errors monumentals fins i tot als Oscars, perquè clar, tothom comet l'error, i fins i tot mig s'ho creuen, de que es poden fer dues coses alhora. I no es poden fer dues coses alhora. Si no podia que ella està pendent dels sobres i fet lluita. Exacte, perquè el cervell... Això em pensava que eren els homes els que no podien fer. No, i les dones tampoc. Les dones ho prediquen, però tampoc. Perquè el cervell treballa fent una cosa després de l'altra, després de l'altra, després de l'altra, després de l'altra, treballa seqüencialment. Ens dona la informació de que en podem fer dos alhora, i és una mica cert que en la pel·lícula que creem és així, perquè podem estar parlant i remenant les fulles i pensant en una altra cosa, però ho fa un element després de l'altre. I l'única manera de defensar-se és rumiant, posant calma, pensant de debò i acudint al propi criteri després d'escoltar la immensa major part de gent. Però el llibre el que va dedicat és a repassar els fenòmens de psicologia social normativa. I les novetats és la multitud d'estudis que ara tenim sobre els territoris, circuits i molècules del cervell on aquests fenòmens de gran efervescència, diríem, d'enamorament col·lectiu, diríem, aquest que ha afectat i continua afectant a la meitat dels catalans, ens hem enamorat de la república perfecta habitada per ciutadans perfectes. De la república possible... No, la república perfecta habitada per ciutadans perfectes. Sí, però possible perquè encara no hi som. Tant és, però el somni hi és i l'enamorament hi és. I el mecanisme que l'ha posat en marxa i el conjunt de circuits i de molècules que el fan possible, que s'assemblen a aquells que participen en l'enamorament individual, perquè fixis, quan algú fa un enamorament individual, el que posa en marxa, tot i que de vegades també s'usen aquestes paraules de la follia, la bogeria, la desorientació i l'obnubilació, però tothom sap que no,
que fora d'alguns que són patològics, la immensa major part dels enamoraments és una tempesta muntada per la biologia per conquerir i seduir a un aliat ferm que t'acompanyarà per si de cas hi ha prole per cuidar-la tots junts. Per això està muntat. Doncs bé, els enamoraments col·lectius estan muntats perquè en cas de litigi es munti un somni de república perfecta, habitada per ciutadans perfectes, per tant, de conquerir i guanyar la batalla contra el grup contrincant. Perfecte. Algú munta, diguem que, aquesta aventura. Algú la dissenya. Sempre. Sempre. Una colla. Això no neix per generació espontània. Exacte, sempre, sempre. Què fa que en un moment determinat, i vull pensar que hi ha una sèrie de circumstàncies que hi concorren, hi hagi la meitat d'un país, hi hagi, en fi, 2,5 milions de persones, 2 milions, és igual, no entrarem ara en xifres, però moltes, que en aquell moment cauen en aquest enamorament. En aquest element, més que d'enamorament, jo gosaria dir, però vostè em corregirà, de seducció. Bueno, hi ha diversos elements i aquests són més senzills. El món... Vull dir, per què ara i no... No sé què passaria d'aquí 5 anys, o no fa 10 anys. Sí, exacte. Probablement els primers promotors, aquells 4 que es van reunir en uns quants dinars i van muntar l'Assemblea Nacional i les primeres campanyes dels ajuntaments, Arenys i tot això, ni s'ho pensaven, que aconseguirien muntar aquesta mena d'autopista tremenda, Però va succeir per la confluència de dues coses. El món, sense que ningú ens ho hagi explicat, perquè encara no ens ho ha explicat, es va enfonsar. El 2008 es va enfonsar. I Espanya va entrar en bancarrota, a prop de la ruïna. I, en canvi, a Catalunya s'havia muntat una història que permetia pensar que es podia construir d'una altra manera sense comptar amb uns veïns que se n'anaven de patac a la ruïna i a la bancarrota. Llavors, algunes elits ho van aprofitar i com això coincidia amb l'època triomfal del Barça i amb una efervescència de capacitat creativa, artística, arquitectònica, d'estil dels catalans, van dir, ara aprofitarem un moment de debilitat extrema dels altres per, en la finestra d'oportunitat que s'ha obert, aconseguir-ho. I ja està. Llavors es munta la plataforma propagandística per arrossegar i una vegada es genera el primer moviment d'arrossegament, llavors l'altre ja ve per afegitó, ja va sol. Per tant, m'està dient que si no hi hagués hagut crisi, aquesta mateixa voluntat hagués tingut més dificultat per quallar. I tant, de totes. Per tant, l'independentisme és conseqüent... Perdó, diguem que l'afluència d'independentisme és conseqüència, per damunt de tot, d'una campanya propagandística molt ben orquestrada aprofitant la fragilitat extrema de l'adversari generada per la crisi econòmica. Exacte. I per tant política. Sí, i tant, és així. I això vostè ho fonamenta en aquest llibre a través de l'estudi del cervell. Bueno, no, primer de l'estudi de la psicologia social normativa. De la psicobiologia política, que diu vostè. Però primer estudis de pura psicologia social, sense entrar en el cervell. I després afegint-hi les novetats, perquè per a la major part d'estudis, alguns israelians, altres holandesos, altres nord-americans, altres finlandesos, altres francesos, israelians en surten molt, catalans pocs, perquè és curiós que els departaments de sociologia, de política, d'economia de les universitats catalanes, tenint aquesta oportunitat, que els israelians aprofiten contínuament i s'han convertit en líders, aprofiten els litigis que tenen amb els palestins, amb els drusos, amb els beduïns, per fer estudis fantàstics dels litigis, perquè això dona coneixement nou als polítics per interpretar millor la realitat. I els catalans, curiosament, no ho fan. Potser perquè, diríem, no viurien tan tranquils els departaments universitaris. Doncs bé, però això és una conjectura, Sí, que ha aprofitat per colar-la, però ja està dita. Perquè, clar, és curiós, tenint un fenomen d'aquestes característiques que no s'estudia a fons, és bastant curiós. Però vaja, jo he reunit tot això i ho he fet servir per
intentar que tothom tingui més llums per analitzar un fenomen que és sensacional, que continuï condicionant la política espanyola després de 5 anys i que la continuarà condicionant. I a part, la gent s'ho passarà bé i aprendrà moltíssim. La passió secesionista. Aquest és el llibre del professor Adolfo Ubeña, a qui agraeixo que hagi tornat al programa. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta dissecció psicobiològico-política de la realitat de la reacció d'una part del país a favor del sobiranisme en aquest moment, no ara, en el que portem ja aquests darrers anys.